Per aprendre a llegir i agafar fluidesa, també per adquirir coneixement a partir de la comprensió i sobretot per crear un hàbit i un gust per la lectura. A l'escola Les Aigües de Cardedeu, els alumnes de primària dediquen 30 minuts diaris als llibres, 15 al matí i 15 a la tarda. Setmanalment fan sessions de mitja hora. És una sessió que es treballa a partir de la biblioteca d'aula també, però que va més encaminada a adquirir fluidesa i també sobretot el que es treballa molt és el gust de la lectura. No és el mateix que fer una lectura silenciosa on hi ha només l'alumne i el text. I aleshores aquí hi ha moltes opinions. També apareixen diverses tipologies de llibres, que això també és interessant perquè no només llegeixen una col·lecció que normalment és la que es posa de moda, llavors entre ells doncs, es fan recomanacions i el que suposa bàsicament és engrescar-los perquè trobin plaer per la lectura i no sigui una cosa obligada, com a vegades ha passat, que des de l'escola, mira, m'obliguen a llegir. A més, promouen el projecte d'apadrinament lector i les lectures recomanades, que deriven en un club de lectura. No diem lectures obligatòries perquè precisament ja perd una mica aquest sentit de plaer, com seria la lectura, i no pas d'imposició i d'obligació. I llavors el que fem és fem una lectura mensual, és a dir, grups de 3 o 4 nens llegeixen el mateix llibre i això està encarat perquè un cop han fet aquesta lectura, que se la poden endur a casa també, no necessàriament l'han de fer a l'aula, fem un club de lectura. La sessió que fem setmanalment de 30 minuts de motivació a la lectura la fan ells en petit grup. Del que es tracta és de parlar i d'escoltar diversos punts de vista de la mateixa obra. A l'Institut de Secundària Pla-Marcell també dediquen 30 minuts diaris a les novel·les, còmics o revistes especialitzades. Normalment el professor que fa quan se va a classe és es fica a llegir, no? I per tant ells el veuen com a model. Normalment les hores de lectura són molt tranquil·les i els alumnes llegeixen. Sí que és veritat que potser a la classe hi ha algun alumne, un o dos, que veus que es distreu més, no? Però la resta són capaços de concentrar-se. De vegades quan acaba l'hora de lectura, ostres, no, em queden 3 pàgines. Sempre hi ha de tot per això. Sempre hi ha alumnes doncs, a qui els costa més llegir o que els costa més trobar el llibre que volen llegir. No? No es poden llegir les lectures obligatòries perquè és el gaudi de llegir, no? Però hi ha nens que necessiten, no?, llegir aquí perquè ells veuen que després a casa no ho faran. L'any passat em vaig trobar que amb la lectura de castellà estaven molt enganxats i volien continuar llegint a l'hora. Jo els diré que no. Home, no, si estàs enganxat, tira, llegeix. El centre afegeix activitats complementàries a la lectura individual. Entre elles, Llegeix-me, una xarxa social per compartir les vivències derivades dels llibres, a més de book trailers o videoressenyes. Escriuen una miqueta qui són, les seves aficions lectores i també doncs, comparteixen fotografies. Fotografies d'ells, però també fotografies relacionades amb ells i els llibres. O, per exemple, doncs, m'ha agradat molt un pàrraf d'un text i vull compartir-ho amb la resta, doncs li faig una foto i ho penjo, no? Al batxillerat es treballa la lectura sobre els títols obligatoris determinats pel Departament d'Ensenyament. Hem de fer-les sí o sí. Estem molt aviciats a vegades que les lectures estan acompanyades amb aquelles activitats tan tremendes i no? De, ara el resum, ara això. El cavall de batalla és buscar dinàmiques perquè aquestes lectures puguin ser el més atractives possibles. I més enllà dels títols obligatoris, també es dedica temps des de l'assignatura de llengua per fomentar les recomanacions i la lectura lliure. Intentem que els títols de les obres que ells escullen, no?, siguin les que més els ha motivat i els ha agradat, i no hi ha millor promoció d'una lectura que la que et recomana un company. Quan proposen les seves lectures, poden traspassar i poden acostumar-se que aquest moment tant de lectura compartida com de lectura individual a casa seva o allà on sigui, vagi fent espai. Jo crec que sí, que molts d'ells es crea un hàbit. Si és veritat que, clar, amb tot segur que no ho aconseguim, no? Diuen que un hàbit es crea a partir dels 21 dies que fas una cosa, per tant, jo crec que alguna cosa farem. Aconseguim motivar l'alumne i aconseguim que la lectura no sigui aquella imposició i aquella feina feixuga, que és obrir un llibre i començar a llegir. Al contrari, obrir un llibre per ells és entrar en una aventura, és entrar en una història, és entrar en un país nou, és entrar a entendre o a conèixer una curiositat que tenen i, per tant, és un repte.